No sentes, no? Sí. Bona tarda. Bona tarda. Anem a iniciar doncs, aquesta sessió extraordinària que s'ha convocat avui 1 de desembre del 2016 amb tres punts a l'ordre del dia. El punt primer de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del pressupost general de MER de l'exercici 2017 i dos punts més, que són el punt 2, que és una proposta d'aprovació d'un expedient de modificació de les bases d'execució, i el punt 3, que és la ratificació d'un decret d'alcaldia. Per tant, doncs, donarem inici al primer punt. Sentiré. Sandra? Si sembla el primer punt? No, ja, no, com que és ordinari, no s'ha de trobar... No, perfecte. La proposta d'aprovació inicial del pressupost general de l'Ajuntament de Mer per l'exercici 2017 de la plantilla i de l'avaluació... Fent una mica de memòria de l'any passat, el pressupost que ara tancarem, aquest 2016, doncs què hem fet l'equip de govern? L'equip de govern doncs, hem intentat estabilitzar l'economia municipal durant aquest 2016, donat doncs, que vam entrar a govern el 2015 i els pressupostos ja estaven fets i ens hem dedicat una bona part d'aquest doncs, 2016 a estabilitzar l'economia municipal. En un segon punt, hem recuperat doncs, alguns espais de les dependències municipals molt importants per nosaltres, com són la part de dalt de l'Ajuntament, que s'hi farà doncs, l'espai que s'arreglarà i que ja quasi gairebé està, i avui precisament hem estat a Santa Coloma i ja tenen bastant escanejat del que és tot l'arxiu de l'Ajuntament de Mer i que després tornarem. També s'ha millorat a Can Boles, hem complert amb el nostre compromís de totes les millores a l'escola, fins i tot diria que gairebé ens hem superat. També hem dinamitzat amb tot el que hem pogut el casal parroquial, fent-hi diferents actes, hem fet concerts de fora els absis de l'Eglésia de caire músic, però ja molt cultural. També s'han portat endavant serveis municipals i un important ha estat que s'ha pogut acabar doncs, aquest final d'any l'asfaltatge de la Rambla Catalunya. I hem agafat un compromís important amb i hem estat treballant molt amb la promoció econòmica i de mesures del comerç a Mer. En quins aspectes? Doncs fent realitat el que és els aparcaments d'aquella zona doncs, que déu-n'hi-do el que es comencen a estar plens, intentant buscar altres zones d'aparcament aquí a prop d'aquí, que segurament que quedarà tancat d'aquí a pocs dies i segurament el ple ordinari proper es passarà, que serà un pàrquing tocant aquí darrere mateix, doncs, que estem aquí darrere del teatre. Què més? Una altra doncs, que ens hem estat treballant, hem treballat bastant amb la proposta de tirar endavant doncs, el nostre poble com un centre d'economia i facilitant doncs, que el turisme. El nostre poble no és un poble doncs, per tenir turistes de 8 dies, però sí que és un poble que pensem que pot tenir aquest turisme que passa per la Via Verda, que pot passar i que això ens pot donar una projecció. També hem afavorit en tot el que hem pogut a la zona de la indústria de Mer, doncs, que verdaderament tenim un teixit industrial molt important. Ja dit això, doncs, podríem passar a el que seria el pressupost doncs, del 2017. Del 2017, els ingressos que tenim previstos per aquest 2017 són 2.204.543,82 euros. El capítol 1 d'impostos directes, 881.000 euros, d'impostos indirectes, 60.000 euros, de taxes, 343.000 euros, transferències corrents ens entrarien 480,27, ingressos patrimonials, 10.200 euros, transferències de capital, 256.791
i passius financers 165.091,78. Les despeses doncs, serien el capítol 1 de personal 481.388,86, el capítol 2 de béns i serveis corrents 852.578,63, el capítol 3 d'interessos 19.000 euros, el capítol 4 de transferències corrents 108.651,06, el capítol 5 de fons de contingència 5.000 euros, el capítol 6 d'inversions 541.883,55 i el capítol 9 de passius financers 196.041,72. Si passem doncs, una mica a fer un resum, o sigui, també dir el pressupost per aquest 2017 compleix tots els ràtios que marca la llei. O sigui que això ha passat i s'ha estudiat i tots compleixen els ràtios que ens marca la llei en la despesa i en la manera doncs, de que s'han de portar els pressupostos. Després, si passéssim a descifrar una mica el que serien les inversions i el quadre de finançament, doncs bàsicament què farem amb inversions? En el pla farem 6 propostes que aquestes inversions, de fet, s'han agafat una mica que després de la jornada de participació ciutadana hem acabat de complimentar i redactar. Nosaltres més o menys sí que teníem una mica clar cap on havia d'anar el pressupost, perquè com he dit que vam treballar el 2016 en el pressupost de buscar doncs, possibles ajuts per tirar doncs, endavant el que era la part doncs, que pensàvem que previsible de fomentar una mica més el turisme mer, que era aquesta subvenció que se'ns ha donat de 220 i pico, aquí hi ha uns 40.000 més, 216.000 o així, que és el 50% doncs, del projecte turístic que tenim. Estaven una mica, evidentment, tant el pressupost del 2017 com del 2018, està una mica supeditat aquest projecte de turístic que tenim. Després, doncs, a part del projecte turístic, les inversions són un pla de millora i acondicionament a l'Ajuntament de Mer o als edificis municipals amb una dotació de 12.000 euros. Bàsicament, contempla la rehabilitació dels baixos de l'Ajuntament. Un pla de millores de l'escola, que aquesta anualitat es preveuen 18.000 euros, que aquests 18.000 euros ja s'ha parlat amb l'escola d'un pla de millores que hi havia i aquest any es destinaran, no seran tan visuals com altres anys, perquè es destinaran al darreres de la cuina, que és tota una part doncs, que ells fan servir com de magatzem, que està molt malament, i es destinaran allà d'acord amb els mestres. Després, amb inversions a la via pública, es preveu unes despeses de 30.000 euros. Amb aquests 30.000 euros que es preveu arranjar els dos parcs infantils i doncs, tota la resta de carrers que puguem anar arranjant perquè doncs, vagin agafant doncs, una mica més de forma de poble endreçat. També hem deixat una partida de 15.000 euros per el desplegament de la fibra òptica. Aquesta partida de 15.000 euros l'hem deixat perquè doncs, s'han tingut diverses reunions amb alcaldes de pobles propers i se n'ha parlat. És un tema que avui doncs, sembla que cada vegada és més proper i evidentment doncs, no volem quedar enrere. Els càlculs que s'havien fet doncs, que podria ser el cost d'un ajuntament perquè arribés la fibra òptica fins al poble seria aproximadament d'això. No sabem si això es durà a terme, però sí que hem considerat oportú deixar la partida perquè com que aquestes actuacions de fibra òptica es fan a nivell conjunt de dos o tres pobles, no podem ser nosaltres sols que fem aquesta actuació de la fibra òptica, per això hem deixat aquesta partida. Després hem deixat una altra partida de 15.000 euros per redacció de projectes. Evidentment, de manera que volem anar desplegant el pla turístic o qualsevol altra inversió, necessitem fer el projecte, la redacció del projecte. I per això s'ha deixat aquesta partida. El projecte principal d'inversions, com he dit, correspon a aquest
que hem anomenat projecte turístic, que és l'EMER, Centre Actiu de la Via Verda, que es preveu uns 330.000 euros en l'anualitat, en aquesta anualitat, finançades al 50% de subvenció del Departament de Turisme i la resta finançada per l'Ajuntament de Miracrèdit. En aquesta anualitat, la primera part es duria a terme el que és la piscina municipal, es duria a terme el que és l'arranjament del Boramera, que formava part del projecte, i es marcaria tot el que és la senyalització del casc antic, de la Via Verda, es farien aquestes tres actuacions. En quant a l'educació, tenim una partida important de 90.000 euros, que s'ha fet un projecte per l'educació del casal, del teatre nostre, del casal parroquial, que en diem. Aquí s'ha doncs, d'adequar, pensem que era... Nosaltres vetllàvem perquè veiem que l'espai incomplia i han estat vetllant i doncs s'haurien de canviar les butaques, que estan bastant malament. Tampoc compleixen perquè no són ignífugues, el que són els cortinatges, la porta de sortida d'emergència i l'entrada per minusvàlids. Tot això vam fer un projecte, que el projecte ascendeix uns 90.000 euros, evidentment aquí no hi entra l'escenari, sinó les partides que he dit, i aquest projecte l'hem presentat a Laboratoris IPCA i l'hem estat treballant amb ells, els hi ha semblat bé i finalment ens han concedit una subvenció de 40.000 euros dintre aquest projecte. L'altra part, 40.000 euros més, ens els financiarà la Diputació i 10.000 els financiarà l'Ajuntament d'Estalvi Net, del nostre pressupost. També es contempla la renovació de l'enllumenat per l'eficiència energètica, o sigui que és passar a LEDs una part de la població, i això hi ha un pressupost, o tenim una partida prevista, de 29.700 euros, que dels quals d'aquests 29.000, 12.000 són subvenció de la Diputació de Girona. I finalment s'ha creat la partida d'inversions per ja l'aplicació del Pla Director de Sanejament, que ja se n'ha fet una molt bona part, i això surt de l'estalvi net i també, o sigui, de l'estalvi net perquè de fet es va incrementar les ordenances en el sanejament i això es deixarà aquí per anar tirant endavant aquest pla de sanejament tan important que té el poble de Mer en el futur, que no podem oblidar que és una cosa llarga, feixuga, però que tots plegats jo penso que és una obligació de tirar endavant. I ja dit això, diria que si hi ha alguna cosa més ara que vulguem comentar, passo una paraula a vosaltres. Sí? Sí. Però, primer de tot, una reflexió, em sembla, que avui toca. Els 11 regidors, més la secretària, perquè, tot i que hi ha gent voluntària i que surt a aquestes hores i ve aquí, però sí que ens hauríem de plantejar de fa molts anys, per què no traiem a la gent, per què no hi participar, o per què la gent entén que participar a la vida política no passa pel ple. A mi em produeix una certa tristesa, sempre, perquè, ostres, si no... No sé, en fi, és una cosa que em volia deixar dit perquè algú ho fem malament i, bueno, potser que tots podem mirar de canviar. Pressupostos. Bé, nosaltres hem tingut també el nostre debat. A la pregunta de estan tan malament aquests pressupostos com per votar que no? La resposta seria no, no crec que estiguin tan malament. Hi ha coses que ens agraden. En Jordi ha fet una reflexió molt interessant que deia al final no podem votar partida per partida o programes, no? Sinó que votem el conjunt. Llavors la reflexió era, si depengués de nosaltres l'aprovació, és a dir, si el nostre vot fes que no s'aprovessin, home, ens hauríem de pensar-ho, perquè hi ha coses que segurament com a grup els trobem interessants i que s'haurien de fer, per tant, bueno, ja ens agrada, que tenir aquesta incomoditat és bona, no? Vol dir que anem acostant certes coses. Deixeu-me començar per dir pel que ens acosta, no? Després puntualitzem les coses que no ens agraden. Això ens acosta, hi ha temes aquí que s'aborden que ens agraden.
ens agrada molt i no l'efecte que va tenir, perquè es van haver de modificar, expliquem per la gent que ha vingut o la gent que veurà, que nosaltres ens vam reunir amb una informativa amb l'antic gerent, l'assessor econòmic, en Sergi Gaudira, i llavors l'alcaldessa va trucar per dir, home, d'allò que vau parlar s'ha hagut de modificar a última hora perquè han entrat unes factures que hem de pagar. I la nostra resposta va ser, ostres, no ens alegrem que entrin factures, però, hosti, perfecte, perquè és que s'ha de fer. Quant de temps feia que Mer, és a dir, els alcaldes i els regidors del govern no pagaven factures de consorcis en els quals estàvem o volíem deixar d'estar i que entenien que aquella no era la seva obligació, quan de fet l'obligació dels regidors és acceptar les coses bones i les coses dolentes que té. Per tant, des d'aquí, des del nostre grup, ja li diem que això, perfecte, és a dir, veure l'ATM, veure els consorcis, veure, no sap, la satisfacció que ens provoca. Penso que és una cosa que denota un grau de compromís i de seriositat que tots nosaltres hem intentat abordar, no? Perquè vegin que no tot és negatiu. Coses que potser no ens agraden tant. El fet formal ja d'entrada, és a dir, vostès saben, i ho saben des del primer dia, i ens hem amagat que el tema d'assessors no ens agrada, i més, jo penso que aquest any ho teníem millor, perquè hi havia la Sandra. Llavors, el fet que la Sandra, que és secretària interventora, acabi fent, pel que sembla, al final, més de secretària i menys interventora, és a dir, que es limita a fer interventora pel que la llei li preveu estrictament, perquè ho ha de fer sí o sí, en l'informe que fa annex als pressupostos, però a nosaltres ens sembla que perdem aquesta figura que a més és imparcial, que és tècnica, que és d'assessorament de tots els regidors, que si estigués fent els pressupostos, ens sembla que milloraria bastant. Aquesta ens sembla important. El tema de no haver-hi participat també és una dificultat. I en aquest sentit, aquí és un greuge que tenim, de dir, home, l'any passat, que va ser el primer, vam fer un intent de participar. Per nosaltres, ja se'n recorden que no era recíproc i per vostès tampoc, però es tractava d'insistir-hi, de dir, i això sí que ho trobem a faltar, de poder dir, haver participat, i més quan els estem dient que hi ha coses que sí que creiem que s'han de fer, que s'han d'abordar, i per tant, sí que hi haguéssim pogut dir la nostra, no? Els mateixos pressupostos que a vegades no hi estàs d'acord amb res, i dius, home, doncs, no sé què haguéssim pogut dir, però aquí sí, no? I per tant, això, si ens ho permeten, ho podem lligar una mica amb el procés o la jornada que vostès van instaurar, que és de pressupostos participatius, i que per nosaltres és una llàstima. Per això, perquè entenem que primer la participació hauria de ser dels 11, i que a l'hora de participar, que nosaltres també ho portàvem al programa, ens sembla que hauria de ser una cosa molt més elaborada durant el temps, no d'una jornada, sinó tot un procés participatiu que desemboqui aquí. En aquest sentit, els oferim, i em sembla que volem fer-ho també en privat, però els oferim que en processos participatius nosaltres també volem ser-hi. Si l'any que ve volen tornar a intentar el pressupost participatiu, comptin amb nosaltres. Perquè nosaltres hi creiem que són necessaris, ara, també amb això que comentàvem, per buscar la implicació de la gent, i aquí sí que ens hi podem comprometre. Hi ha cosetes que no ens acaben d'agradar. El tema que hi ha inversions que fa 4 anys ens semblava que eren molt importants i han quedat relegades al 2018, no ens sembla correcte, perquè, o almenys una explicació, no? El tema, per exemple, dels vestidors del bàsquet que havien de ser per l'esplai.
Sí. Com que era de les poques inversions que hi havia l'any passat, i clar, llavors quan la veus passada, entenem que hi ha hagut el pla turístic, i entenem que el pla turístic, clar, evidentment, les subvencions del 50% vol dir que la despesa de l'Ajuntament és de l'altre 50%, per tant, ja entenem ara, almenys una explicació de dir, mira, si creiem que les inversions al final són projectes de futur amb els que apostem, i no allò de dir, mira, podem fer això, podem fer l'altre, no? Això és una. Nosaltres creiem que el pla de millores de l'escola, per exemple, que fa esment, té raó, però hi ha un conveni quinquenal, que hem millorat coses, però aquesta obligació és igual que el que parlàvem primer, que els felicitava, doncs amb això és al final complir una cosa que vam votar, diria, tots, Esquerra, Convergència i jo mateix fa un parell d'anys. Hi ha cosetes que ens les hem d'acabar a mirar, el pressupost porta molta cosa, hi ha les bases d'execució, per tant, les bases d'execució al final és com dir-ho, són com les instruccions d'ús d'un pressupost. Ens sembla que si nosaltres ara optéssim per una abstenció, per exemple, no ens facilitaria que si tinguéssim alguna al·legació a fer, la poguéssim fer. En aquest sentit, nosaltres volem mirar-ho, tenim temps, aquest temps per mirar-ho, ens no sigui definitiu, i ens agradaria que entenguessin la nostra posició i que l'entenguin també una mica en el benentès que vam estar parlant fa tres setmanes, no? Que és el de una mica parar i buscar una altra vegada la confiança mútua des del desacord, que hi ha moltes coses que no hi estem d'acord, però podem dir que hi ha moltes coses que estem d'acord, doncs per què no podem fer junts almenys dels que estem d'acord? Per tant, aquest és una mica el sentit de tot plegat, un plaer. Per nosaltres és complicat el tema de pressupostos i no sé si algú acompanya d'alguna cosa més. Jo només per si sosté i tal, si ha estat treballant, eh? I allà, evidentment, també tenim una subvenció de la Diputació que nosaltres sí. Entenem l'explicació, però ho dèiem més en el sentit perquè, ara de la manera que ho expliques, semblaria que haguéssim hagut de triar entre les dues coses. Però clar, de fet, el de l'esplai està pressupostat pel 2016. Sí, bueno, per això, sí, per això dic que al final les inversions, com aquell dia ens vam trobar, no? Que tens la sensació de que, bueno, que no, que si no hi ha en aquest poble, històricament, si no hi ha una subvenció, bueno, hi ha, saps? Que bueno, hi ha coses que queden en el camí que te'ls vas trobant i que no són bona. Bueno, és una mica com... Bueno, no, però és convidar-los a fer aquesta reflexió, de dir com passar d'un pressupost a una cosa ja més concreta i que més acordada i que es pugui materialitzar. Bé, nosaltres estem més que satisfets d'aquests pressupostos. L'any passat vam dir que eren uns pressupostos de transició per posar una mica d'ordre a lo que era l'economia municipal. Durant aquest any s'han mirat factures, s'han negociat, s'han renegociat moltíssimes coses,
hem fet un estalvi de la despesa corrent importantíssima i això ens permet precisament ara doncs poder crear els pressupostos amb molta més força per tirar endavant. D'altra banda, hem treballat molt i em penso que la Maria Rosa en concret, allà farà menció especial, anar a buscar diners per tot arreu per aconseguir coses per a més, ha sigut realment, és realment una alcaldessa de cartera i manta, que és una cosa que jo, companya electoral, deia que volia ser, que volia ser una alcaldessa de cartera i manta. Tu has aconseguit, perquè la quantitat de viatges que hem fet i que s'han fet a Girona i a Barcelona i a tot arreu, i no només per anar a buscar diners, sinó per una cosa molt més important, que és escoltar els professionals, escoltar la gent que en sabe, per tal d'anar definint un projecte per a mi que sigui vàlid i que sigui bo. En aquests moments ja s'està enfocant per ser el centre cultural de la vila. I això és una cosa importantíssima. Entre els absis, el casal, Can Boles i més coses que poden venir, el monestir de Mer s'està convertint i serà seguríssim el gran centre cultural de la vila i això és una cosa i un avantatge que podem tenir per marcar-nos un futur de poble amb més que dignitat, perquè és el nostre patrimoni i perquè és el lloc des d'on ens promocionarem nosaltres a nivell cultural per tot Catalunya. D'altra banda, el projecte turístic que s'ha fet també no ha sigut fet a la babalà. Es van contractar professionals per la redacció perquè ens ho fessin, perquè precisament la poguéssim aconseguir. No l'hem aconseguit per en Carles Puigdemont, en absolut, tinguem-ho clar. L'hem aconseguit perquè vam presentar un molt bon projecte, molt ben definit, amb unes àrees molt ben definides, el que era l'estació, el que era el centre de la vila i el que era la banda del riu Brugent i de la muntanya de Santa Brígida, i gràcies a això podem tenir uns equipaments i unes infraestructures que poden arribar a permetre un creixement turístic de cases rurals, d'aparcaments, etc., que tot això és jugat amb el conjunt de la promoció turística del territori terbrugent, amb Susqueda, amb Anglès, amb Les Planes, etc., ens pot comportar que tinguem un PIB de turisme molt petit, perquè sempre serà petit, comparat amb el tema industrial, però que el tindrem, perquè avui en dia la diversificació econòmica la necessitem a tot arreu i aquest és un sector que també és important de tenir-lo. Per tant, estem supercontents de que comencem a tenir aquests equipaments que seran per tothom, però que ens permetran una mica de creixement econòmic i mirarem de la vinculació comercial que hi fem també per tal d'anar mantenint el teixit comercial que tenim, que és molt complicat i que també s'està treballant en molts àmbits perquè s'ha de modernitzar i hem d'entrar al segle XXI, que això serà una tasca titànica i serà molt difícil perquè avui en dia la segona empresa que tenim comercial a casa nostra és Amazon i això és poca broma, és a dir, estem en un temps molt difícils i que per intentar de que es pugui aguantar el comerç local està la feina titànica i dir que nosaltres tenim moltes idees i moltes iniciatives per tal d'anar millorant el teixit industrial i comercial de Mer, sempre parlant amb professionals, anem a Girona, anem a les universitats, parlem amb la gent i això és el que ens farà créixer. Perquè si no confiem nosaltres en la gent que en saben, en sociòlegs, que hem parlat amb sociòlegs, i amb la gent que en saben, no ens en sortirem. Aquests pressupostos, jo penso que són uns pressupostos expansius per primera vegada després d'una crisi econòmica i d'una crisi política que ens ve de molts anys i que podem estar satisfets de que puguem invertir, de que puguem tenir equipaments, de que el mes de juny de l'any que ve, si puguem tenir ja
una piscina que poder serà una bassa, és igual, és el fet de poder-nos arrodillar, és el fet de poder tenir a l'estiu a la cleca de sol, de poder tenir gent allà i de poder donar serveis, de poder dinamitzar tot un espai lúdico-esportiu a la banda aquella, i segur també que el patrimoni, la senyalització patrimonial que farem del poble i que també l'estudiem, perquè els caps de setmana marxem, mirem pobles, mirem els models, estudiem i som els aprenents. I la voluntat aquesta de ser aprenents, de mirar el que fan a fora, d'aprendre dels altres, és el que ens permetrà que nosaltres puguem tenir una personalitat pròpia i que puguem tenir un poble de miques en miques cada vegada més orgullosos. Queden moltes coses a fer que no es poden fer. Sabem que ens fa falta arreglar el carrer Narcís Junquera, que ens fa falta arreglar el carrer Nou. No hi ha POS, no hi ha diners per això. I a més, quan tinguem el POS, haurem de buscar encara més diners, perquè segurament moltes famílies no podran fer front als costos d'això. Per tant, ens som conscients de la situació econòmica i social del nostre poble, d'un poble que és envellit, i el fet d'aquest envelliment que tenim ens fa jugar també amb els parcs infantils per intentar de donar la imatge de poble que sigui un poble digne per fer créixer les famílies i per fer créixer els fills a casa nostra. I això és molt important. És més important a vegades la visió d'un parc infantil que estigui bé, perquè pot motivar justament això, que famílies que estan buscant un lloc per viure sàpiguen que també tenen serveis per quedar-se a viure. Tindrem problemes perquè hi ha els problemes de les cases abandonades, etc. Tot això ja ho irem tocant al llarg de la legislatura, però la voluntat que tenim és la de tirar endavant i escoltem a la gent, els professionals, universitaris, i estem en aquesta línia, i d'aquesta línia no en sortirem. Per tant, aquests pressupostos són expansius, hem fet el que hem pogut i estic convençut encara que el 2018 encara seran millors i que el 2019 encara podran ser millors, perquè la gestió que s'està fent de l'Ajuntament és de contenció de la despesa corrent per poder precisament invertir en coses que ens portin i que ens generin la voluntat de venir no només a veure mer, sinó de venir-hi a viure. Perquè la importància que tenim aquí i el que hem d'aconseguir és que a mer creixi en personal, creixi en gent que visqui en el nostre poble, que puguem anar reconstruint les cases antigues, que el poble se'ns empleni, i això estic segur que la línia que tenim és la correcta, i acabarem aconseguint-ho. Gràcies, doncs. Passem a votació. Sí, m'agradaria puntualitzar un parell de coses. És que no sé com dir-ho, però és que en Salvador ha tret aquí un seguit de material que nosaltres hem fet un esforç de concreció amb el tema del pressupost, perquè evidentment hi ha coses que no hi podem estar d'acord. Només dir que hi ha temes que en parlarem, no?, en els plens, i que no són matèria de pressupost. És a dir, perquè si fossin matèria de pressupost estarien pressupostades. Per tant, voluntats, i llavors hi ha una cosa que jo entenc, però esclar, hem de fer la reflexió. No es poden fer carrers perquè, bueno, però al final decidim, no? O sigui, el pressupost és una voluntat política, no? I decidim com a prioritat si en aquest moment és prioritària una cosa que l'altra. Però no és veritat que no ho puguem fer, saps? Que al final, ho dic perquè, clar, ens han quedat moltes coses. Per dir pressupostos expansius, bueno, clar, i contenció. Bueno, jo em sembla que ja tindrem temps de parlar-ne. El tema turístic n'hem de parlar. És a dir, i avui nosaltres anàvem centrats a l'aprovació del pressupost, que és el que vosaltres heu pressupostat per aquest any vinent. I aquí ens seguim.
seguim amb la línia. Perfecte. Passem a votacions. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Molt bé, doncs ara, com he dit, s'hi ha hagut d'afegir dos punts d'última hora. Passem a aquests dos punts, la proposta d'aprovació d'expedient de modificació de les bases d'execució del pressupost de l'exercici 2016. Les bases d'execució del pressupost de l'Ajuntament de Mèrcor corresponent al 2016 i aprovades al ple de la Corporació del 4 de febrer del 2016, que la vinculació jurídica establerta en aquestes bases d'execució concretament establertes dificulta la gestió comptable diària. I per tant es fa necessari modificar la base número 6 del pressupost de despeses per tal de poder vincular partides. O sigui, de fet, quan vam començar l'exercici passat veníem un programa comptable que es deia APSIS i ara hem passat un programa comptable que és del xaloc de la Diputació. Això, quan es va fer el pressupost, hi ha unes partides que no estan vinculades dintre el mateix ordre de capítol, i ara el que fem amb aquest punt és vincular algunes partides. Alguna cosa a comentar? Sí, només que ho hem avançat abans, el que votaríem, perquè no podia ser d'una altra manera, podríem votar en contra dels pressupostos i a favor de les bases. Podríem fer-ho, però s'han de llegir bé. Entenem la motivació, perquè la gent no entengui la vinculació de partides, vol dir que això que hem hagut de fer i que ens ha sentit a vegades dir que no ens agrada gaire, tantes modificacions de crèdit, doncs si tens partides vinculades no cal fer les modificacions de crèdit, perquè per vinculació es poden... Exacte. S'estiren i és una manera de quadrar partides, i si és necessari fer-ho està bé. En qualsevol cas, ens sembla interessant quan hi ha quan es posen les bases d'execució, perquè a vegades ens podem tirar anys sense canviar les bases d'execució, a vegades ha passat. I aquest ajuntament havia passat que no es modificaven i llavors això portava problemes. Per tant, ens sembla interessant poder-ho mirar també, poder tenir aquest temps per preguntar-li a la Sandra, no? I per estirar una mica més el fil, però esclar, evidentment, per votarem que no, en aquest sentit. Cap problema. Passem a votació o hi ha algun comentari? No? Vots a favor? Vots en contra? I el tercer punt és una ratificació d'un decret d'alcaldia que passem per ple, que és ratificar el decret d'alcaldia número 143 del 2016, del dia 25 del mes de novembre, que transmiu a continuació. Que l'assessor municipal, doncs, en el seu moment, es va ordenar posar en una partida un import, això no el pressupost del 2015, una subvenció que teníem de l'aigua, doncs es va posar en una partida que no tocava, estava a la 340 i havia de ser la 161. Com quan revisant els pressupostos ara precisament ho hem vist i ens hem donat compte, hem cregut oportú portar el ple i canviar doncs canviar la partida aquesta 340 que estava imputat per la 161. Alguna cosa a comentar? No, quan parla d'assessor municipal, sí. A què es refereix? Ai, perdó, l'assessor financer, he dit municipal. No, sí, podria ser en Sergi Bolera. Sí, ell és el que portava el 2015 i devia donar instruccions en aquell moment, suposo que passés a la 340, havia d'anar a la 161 i ara ens n'hem adonat i tot que estigui... Sí. És el que portava el 2015, però ara segueix portant. Sí, però ho segueix portant, però també estem més... Però no ho diem ara perquè ho ha explicat i perquè, si ens ho permet, perquè es ratifica a vegades amb el que intentem explicar i que a vegades costa que ens entenguin amb això.
evidentment és un decret d'alcaldia per fer una cosa bé, no ens hi posarem, és a dir, votarem a favor, no? Això està claríssim, però em semblava oportú fer la reflexió aquesta. Bé, ja ho han dit vegades. Tenim a la Sandra, sí, tothom ens podem equivocar, eh? I la Sandra segur que s'equivoca com jo m'equivoco cada dia, i tots, però és molt diferent que s'equivoqui la Sandra en un assessor que estem pagant. Molt bé, doncs alguna cosa comentar? Passem a votació. Vots a favor? Bé, doncs res més. Merci per l'assistència, senyor. Senyor Pere Parés. I senyor Joan Simón. Jo voldria disculpar perquè per les xarxes socials no he fet publicitat d'aquest ple per malaltia, perquè no he tingut... Oye, ya, y Joan y pues lo que ve, ¿no? Ya, pasó que no hubo, miraron. Lo voy a que se pigan con las acciones sociales. De hora de ir. Bona nit. M'he vist la capacitat de poder-ho fer. No passa res, Salvador, la propera vegada s'anunciarà i ja està. Doncs res, acabem aquest ple i ja que som aquí, doncs anunciem que el proper ple ordinari, tal com va quedar, serà el 22 de desembre, que motiu ja de les festes de Nadal, en lloc de ser l'últim dijous, serà el penúltim. Per tant, el proper ple municipal ordinari, 22 de desembre de 2016. També, si em permets, m'agradaria poder anunciar a l'oposició aquí que la meva dimissió del Consorci Tecnologent vale per una qüestió estrictament de salut i seguiré vinculat a la que pugui treballar amb ells perquè era el projecte a mi m'agradava i el projecte que jo tenia moltes esperances i moltes ganes, però que l'he de deixar per un tema de fundar-lo a mi mateix. I bé, simplement anunciar-vos i estic molt content perquè el nou president és l'alcalde de les Planes i jo penso que l'alcalde de les Planes pot fer un magnífic pont entre la bona tasca que fa el Consell Comarcal de la Garrotxa i portar experiències cap al Consell Comarcal de la Selva i a l'inversa. Per exemple, el tema de la fibra òptica ens ha vingut molt gràcies precisament a l'experiència de la Garrotxa, perquè la Garrotxa li porta molts anys en funcionament, és una comarca diferent de la Selva i funciona molt bé amb moltes de coses, i em penso que l'Eduard Durà farà una magnífica tasca al Consorci Tecnologent i espero que tots li puguem donar suport perquè és seguríssim que farà una gran tasca en benefici de tots. Molt bé, Sol. Tanquem la sessió. Vale, molt bé. Perfecte.